Són la Júlia, la Paula i la Laura, les tres alumnes de l'Institut Carles Vallbona que assistiran a la trobada de joves investigadors que tindrà lloc a Salamanca del 3 al 5 de desembre. Els seus treballs de recerca han estat seleccionats per participar a les jornades on joves d'arreu del món presentaran els seus projectes d'investigació i podran compartir experiències i coneixements. Les tres hi aportaran temàtiques molt diferents. La Júlia s'ha centrat en l'art culinari i la fusió de la cuina amb la ciència. La Paula ha estudiat el paper de la dona Granollers des de la transició fins a l'actualitat. I la Laura ha investigat la qualitat de la son en variables com l'esport, el menjar o la temperatura. Per elles, assistir a la trobada és una oportunitat i tot un repte. A mi la veritat és que em fa molta il·lusió a Salamanca, més que res, perquè porto molt de temps treballant amb aquest treball i que realment l'hagin acceptat fa molta il·lusió. I no sé, no, estic molt engrescada. Doncs per mi és una oportunitat, no?, de poder portar granollers a Salamanca per poder portar granollers arreu, no? Vull dir, allà hi ha gent de la de, de resta d'Espanya, però em sembla que també hi gent de Bèlgica, de Mèxic, Paraguai, no? I doncs que aquella gent també pugui veure, no?, com... Doncs, com... l'anàlisi de la història d'una ciutat, no? Per mi és això, poder portar granollers arreu i que la conegui i que se'n conegui d'ella. A part de conèixer gent super, super simpàtica i super interessant. Pots donar a conèixer el teu projecte, pots escoltar els altres, pots compartir idees, pots projectes, moments... Pel seu professor, l'objectiu prioritari és que aprenguin a parlar en públic. El que porto jo amb els alumnes que hi van és per que aprenguin a a, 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 parlar en públic amb, amb un faristol en forma de ponència. I a partir d'aquí, doncs, eh, bueno, ells saben escoltar, han d'escoltar, han de tenir respecte envers els altres perquè han d'escoltar i també el xulo, el, el maco és que la resta també escolta quan ells parlen i per tant jo crec que aquest respecte mutu és, també és un aprenentatge interessant. No? Totes tres tenen força clar què volen fer quan acabin batxillerat. La Júlia dubta entre estudis relacionats amb l'educació o amb les arts plàstiques. La Paula s'encamina cap al dret i la Laura diu que vol fer medicina.